Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Avui m'he deixat la gorra a casa, però bueno, m'he adonat ja quan estava gravant. I aquí estem, benvinguts un altre dia al canal. Serà un vídeo ple de novetats, hi haurà moltes coses noves. Estan col·locant cadires i de quina manera per tota la part de tribuna. Estan formigonant parts de tribuna també, és a dir, per la part de fora. I moltes coses interessants. Des del balcó avui hem vist les noves unitats de refrigeració, com estaven arribant, com cada cop en són més. Així que, com sempre, t'animo a quedar-te, que et relaxis, t'encenguis la tele i posis a YouTube i et quedis a veure tot el vídeo. Comencem des del balcó. Som-hi! I aquí estem! Comencem des del balcó, com sempre, mirant quines novetats tenim avui. I pels que dieu que no hi ha novetats dia rere dia, mireu la quantitat. Anem a les novetats. Mireu la quantitat de seients que han col·locat per tota la part de tribuna. Aquesta part intermitja, que en altres llocs encara estem acabant de realitzar aquests tractaments d'impermeabilització per la zona de tribuna. Han començat, i de quina manera, com ens han sorprès avui, col·locant quasi aquests 6, 7, 8 rectangles de cadires. Una barbaritat. Ja veiem com cada cop que anem més avall és més vermell, probablement per fer aquest degradat de vermell a blau a mesura que pugen les localitats d'alçada. I mireu, allà tenim un altre dels provadors de cadires. Tenim comprovant que els suports s'agafen de forma adient. I, bueno, ja ho veieu, és una barbaritat. O sigui, moltes cadires col·locades. Òbviament les han d'anar col·locant, perquè si han d'anar col·locant fins a les 60.000 o 65.000 localitats que han de tenir per l'estrena, bueno, són unes quantes. Així que aquí els tenim, acabem de repassar ja, i així ja comencem per aquesta zona. No sabem què és aquests petits daus, probablement estiguin marcant alguna línia de separació. I a aquesta hora, a les 5 i pico de la tarda, mira, aquí també podem veure com aquests dos estan asseguts a aquestes grades supletòries. I ara les podem començar a veure igual que les han col·locat abans en el gol sud. Si us hi fixeu, justament aquí no estan col·locades, així que és molt bona senyal. Això vol dir que l'estructura també, que forma part de la grada, ja es va ampliant quan s'hi posin, perquè realment aquests trossos d'aquí els tenen col·locats pràcticament. Ja tenen col·locats els suports per tota la grada, l'únic que encara l'utilitzen a forma de magatzem. Si ens hi fixem, per exemple, per la part del lateral, on tenim també col·locats aquests suports de les grades supletòries, aquí els tenim, aquí veiem quina quantitat de treballadors, i mireu com els utilitzen per emmagatzemar palets, per emmagatzemar sacs amb runes o, bueno, tots els cartrons de totes aquestes cadires que estaven col·locades. Així que per aquella zona ja hi han començat a col·locar-los, probablement no en col·loquin gaires, perquè si no es quedaran sense lloc on anar emmagatzemant. I aquí tenim, que veiem com van passant, com van fent aquesta cadena de seients. I a poc, mentre aquests van fent una cadena supervisada de 6 persones de seients per moure a 4 metres, aquí tenim molts cascos blancs revisant que aquesta cadena es faci correctament. Però bueno, sort que durant tot el dia treballen, només es paren quan els enfoquem amb la càmera. I també tota l'estructura metàl·lica d'aquesta graderia, aquesta primera grada, primer anell VIP, és una barbaritat també. L'ho definit que està allà, per exemple, aquí encara queden, podem veure que queden a l'entremig dues peces metàl·liques encara per col·locar, dues bigues, però a poc va avançant, és una passada. Allà, que és la zona superior que tenim més avançada, anem veient com hi van també dedicant hores a aquesta superfície, no sabem ben bé què estan fent en aquesta superfície, però també hi van dedicant hores i de quina manera. I per la part de la grada, poques novetats més. L'interior continua igual. A la part de baix de la primera graderia veiem que està exactament el mateix tros impermeabilitzat.
no s'ha avançat en aquest sentit. Aquest accés té aquests forats a banda i banda que encara tampoc s'ha acabat de definir molt bé, no sabem si tenen alguna classe de problemes en aquesta zona, però a part d'això tot està bastant normalet. Veiem que estan emmagatzemant aquí peces i peces, no sabem si són els graons i altres components de bastides. Ah, mira! Aquí tenim la trompa d'elefant, la bomba de formigó que està col·locant formigó per l'interior. Per allà on ha de passar el túnel de bastidors i també a l'interior, a sota d'aquesta primera graderia de tribuna, hi haurà una sala VIP, diries de les sales VIPs més exclusives, que és la que estarà a la vora de les banquetes. I en aquesta sala VIP diria que tens com una cristalera, tot un passadís de vidre on veuràs els jugadors sortir al camp. O sigui, encara hi han de fer feina per aquí sota, probablement. Bueno, per sota i per sobre també. Doncs ja amb aquesta dada acabem el repàs de la primera graderia, el repàs de la segona graderia, i ara sí que anem a donar un cop d'ull, per exemple, com tenim totes aquestes bastides. També tenim per tota aquesta zona aquestes parts d'aires acondicionats o de ventilació que, òbviament, hauran d'instal·lar al pàrquing o hauran d'instal·lar algunes plantes inferiors, perquè ja les tenen aquí, però bueno, això és bona senyal perquè vol dir que ja estan habilitant pràcticament totes les zones. Sí que és curiós veure exactament això, que aquesta part està formigonada fins aquí i la ferralla encara no està definida. Això no m'hi havia fixat, per exemple. Però cada cop deu quedar menys perquè acaben de perfilar aquesta zona i s'hi posin mà a l'obra amb el formigó. I continuem repassant aquesta zona dels pilars, on tenim col·locades aquestes bastides, on van construint les armadures. Com ja comentàvem, han de començar a enllestir bastant ràpidament tots aquests pilars. I bueno, van creant les armadures, ja pràcticament tenim molt pocs pilars amb les armadures sense col·locar, però veiem que encara alguns se'n resisteixen. I ja que estem per aquesta zona d'aquí, anem a donar un cop d'ull a com va avançant tota aquesta part d'Espai Barça, però la veritat és que amb un dia de diferència l'únic que podem veure és que han col·locat molts panells d'encofrat a tots aquests pilars, a aquells murs d'armadura d'aquella zona de darrere també veiem com hi han col·locat aquests panells d'encofrat, ja poden aguantar ja, perquè realment hi anirà pes sobre tota aquesta estructura. I, per exemple, per aquí tenen els dos tipus de panells d'encofrats que utilitzen tant per les columnes petites com per les columnes grans. Veiem que ho tenen aquí tot preparat per un cop estigui tot llest, col·locar-ho i formigonar-ho. Ja ho comentàvem que aquesta part encara està una mica per sota de l'alçada de carrer, ja que des de la porta aquesta que dona tribuna amb el gol sud no podem veure encara tota aquesta construcció, és a dir, a la mateixa alçada. Llavors encara està soterrada, encara queden per fer alguna planta més. I a poc, després de veure això, ara sí que tornem a agafar la panoràmica per anar a donar un cop d'ull com tenim la zona del pàrquing, perquè estructuralment no hem crescut gaire més. I aquí veiem com es resisteixen a formigonar aquesta part d'aquí. No entenem gaire bé per què. Bueno, de fet, encara veiem algunes varetes que l'altre dia també estaven aquí sobre. Això vol dir que, òbviament, encara no tenen la part preparada per formigonar, però tampoc hi estan destinant més feina, així que no sabem a què estan esperant a formigonar tota aquesta part. Igual hi van tirar aigua i van veure que hi havia algun punt per la part de sota que estaria foradat o que es perdia el líquid per allà i l'estan acabant de fixar. I aquí tenim les plataformes elevadores també com van treballant al voltant de tota aquesta zona. La cantonada aquella encara la tenim anegada d'aigua, cada cop menys, es veu que algú sí que anem xuclant.
I, de fet, mira, per aquí encara també es veu bastanta aigua. I, de fet, per l'interior, per l'accés aquest, també podem veure aquí com ho tenim tot mullat. L'altre dia, amb la llum, quan tenien il·luminades les zones interiors, també veiem com estava tot a l'interior, pràcticament, bueno, amb uns bons dits d'aigua. I ja repassem la zona del pàrquing, acabant aquesta zona on tenim totes aquelles bigues que probablement siguin les pròximes que pugin sobre l'estructura, però encara les tenim totes allà resignades, encara no s'animen a pujar-les. Les plataformes elevadores i les grues que van col·locar sobre l'estructura veiem que estan treballant en temes de la grada. Estaven justament per aquesta zona d'aquí. I veiem que igual l'utilitzen per portar amb les supergrues fins aquí certs contenidors i cert material i després per distribuir-la internament utilitzen l'altra grua més petita. Bueno, per la zona de pàrquing no molts canvis, tenim molts puntals, moltes plataformes a part de nivell 0, s'han formigonat altres pilars per la zona de la grua torre número 4. I també veiem quina canya li dona la pala excavadora. No para de treure material. Ahí en tenim dues treballant durant tot el dia, traient material. Si hem de rebaixar tot això encara per continuar fent pàrquing. I està clar que aquell, si s'habilita algun accés per gener o per febrer, aquell accés no serà. Però bueno, ja tenim treballant de valent per treure tot aquest tipus de material. I aquí tenim la pala bivalva també donant-li canya. Aquesta està també en uns dies que no descansa. La tenim durant tot el dia fent un bon forat. No deu ser fàcil anar mossegant tot aquest terreny a la profunditat que ha de mossegar, però aquí la tenim tot el dia donant-li canya i després veiem que un cop tenim col·locades les armadures ve el camió de formigó i directament, sense bomba i sense res, tira al forat tot el formigó necessari. Suposo que també hi col·loquen vibradors mentre hi tiren amb el camió el formigó i van fent aquest mur de contenció per tot el carrer de Maternitat. Doncs ara sí, acabant amb una panoràmica general. Vinga, va, som-hi a veure què veiem avui des del carrer. I som-hi cap a la part de tribuna. Vull que em comenteu si us està agradant que faci la volta cap a l'altra banda o si trobava a faltar, com ja he canviat de certa manera la forma de fer els vídeos, qualsevol coseta me la deixeu, d'acord? I anem tirant cap allà, a veure què cacem per aquí. Mira, la primera cosa que cacem, una aquests pilars tan grans que veiem col·locats, aquests pilars que actualment estan col·locats amb les 3 arcs i els 5 pilars, tant al gol nord com a la part del córner de lateral amb gol sud. Tenim aquí les agafaderes centrals i com estan preparant per pujar-lo. Probablement el dipositin aquí sobre, però si el tenen per aquí vol dir que no trigaran gaire en col·locar-lo sobre l'estructura. Veiem que tenim ganes de veure com va creixent aquesta estructura i cap on la porten. I de fet aquí n'hi ha un, però estem veient com ja estan transportant un cap a aquesta part de l'estructura, l'estan deixant al costat d'aquestes unitats de condicionament que tenen preparats aquí per anar instal·lant al pàrquing o on hagin d'instal·lar. I des d'aquesta part també veiem aquesta zona on estan aquests operaris, aquesta part on tindrem probablement totes aquestes escales per pujar des de travessera de les Corts fins l'alçada que tenim on estarà l'anella central de l'estadi. Aquí veiem ja tota l'estructura que hem muntat de ferralla i molta part d'ella ja formigonada. I a poc ja està més definida. Com dèiem, ja tenim moltes ganes de veure ben bé com queda tota aquesta part. I ja estem per aquí, ja arribem per la zona de tribuna, ja podem començar a gravar. I mireu quin de moviment. Tots aquests panells que, com comentàvem l'altre dia, segurament són de la planta menys 1. I quina quantitat ja de pilars que tenim encofrats per aquesta zona, per aquesta entrada de gol sud amb tribuna, que ja és la porta que
pràcticament no podem gravar mai, però des d'aquí ja veiem algunes cosetes més. Veiem com està d'avançat tota aquesta zona. Ja tenen ferrallat tot aquest terra que fa cosa de 2 setmanes pràcticament només hi havia els panells. De fet, en moltes zones no hi havia ni els panells. I ja com van avançant en tots aquests panells d'encofratge, aquests forjats que els hi van col·locant a sobre. Hòstia, veiem allà que han col·locat li han col·locat d'encofrat aquesta columna i l'han fixat bé, l'han fixat ben recte amb aquests tirants perquè no surti torta. Home, si surt torta, mal negoci, mal negoci. Tenim aquella zona encara coberta, aquesta zona on es van tenir problemes amb l'estructura. I ja veiem també com la part del primer mirador, aquesta balconada, dia rere dia la tenim més completa. Encara, això sí, per la part de tribuna Gol Sud, encara queda molta i molta feina per fer relatiu a aquesta balconada. Doncs ara sí, anem a entrar cap a dins del mirador, a veure què veiem. Vinga, va, som-hi! I entrant dins veiem les càmeres de dintre del camp, veiem com aquest símbol, com aquest logo de Spotify es va creant al Gol Sud, totes aquestes cadires ja col·locades pràcticament fins al mig del Gol Sud i aquestes cadires que hem anat veient també com col·locaven des del balcó a la part de la tribuna. Mireu quina quantitat de cadires ja tenim per tota aquesta part de tribuna i quant material encara tenim pel centre del camp, continuen les tasques de rehabilitació i de quina manera a totes les graderies. I també arribant a aquest punt veiem com a poc estan juntant-se la part de Gol Sud i la part de tribuna. Veiem aquí com s'alcen i aquesta zona justament que hem comentat de les escales, aquesta zona que serà d'accés a tota l'esplanada, la gran esplanada que formarà part de la primera entrada, de l'entrada a aquesta anella central, aquesta zona superior on connectarà durant tot l'estadi. I tornem a l'interior, veiem aquesta mossegada de terreny. Aquesta mossegada de terreny és possible que aquestes grades siguin les grades mòbils que han de fer unes parts de les grades han de poder elevar-se electrònicament per deixar entrar a camions o a altres tipus de vehicles per quan l'estiu fem concerts, nosaltres sí, amb els nostres permisos i en tot en regla, no com altres clubs, doncs quan fem els concerts dintre l'estadi poder encabir els grans trailers que porten als escenaris i amb tot el que comporta. I continuem veient aquesta zona de tribuna, com van col·locant la ferralla i que ara veurem també un cop ens posem a mirar des del mirador com va avançant. És una barbaritat, la veritat. Vinga, va, ara sí, som-hi des de dins, des de la balconada. Aquí estem, veiem com han col·locat totes aquestes armadures, aquestes, igual que veiem les escales abans per accedir a l'esplanada, aquestes seran les escales per accedir a la part de baix on tindrem l'entrada al museu, a la botiga, tindrem tot tipus d'entrada també a la part de tribuna i aquí ja veiem com van realitzant aquestes operacions fins on arriba el formigó que ja tenim armat i veiem què acaba allà justament i com han anat col·locant. Bueno, aquí tenim aquestes esperes, que sincerament no tinc ni idea que hi ha d'anar sobre d'això. Si algú ho sap, sisplau, que ho deixi als comentaris. I ja veieu com han ampliat tota aquesta zona amb els panells d'encofrat, han col·locat aquestes fustes pels laterals per fer de topall i ja veiem aquí com van tallant peça per peça, ferralla per ferralla, a la mesura que ha d'anar tallada per anar col·locant. És a dir, si teníeu pensat regalar un puzzle aquest Nadal, penseu en el puzzle que no paren de fer els treballadors del Camp Nou dia rere dia col·locant cada peça on toca perquè tot això quedi bé i no s'ensorri i no li passi res. I ara tenim els treballadors com apuntalen, ja veiem tota aquesta part de ferralla, és una passada. I aquí tenim el xaval pobre, estava intentant moure això sol, suposem que té algú ajudant-lo i ara veiem la desolació, que no té ningú, però bueno, va, ànims, que demà serà un altre dia, ja queda poc, i veiem tota aquesta zona, com està, quina preciositat, com tota està perfectament traçada, esperant a que arribi la trompa de formigó,
Tenim també uns quants com continuen apuntalant aquesta part superior on hauran d'anar formigonant i les ganes que tenim que treguin ja aquelles teles protectores. I anem aquí, anem a l'altra banda, justament a l'altra banda, la que dona més la cara a Gold Nord, per veure també les armadures que ja tenen col·locades, com van col·locant les ferralles una a una, aquestes ferralles que abans hem vist l'operari, anar tallant, i ja veiem com va avançant tota aquesta zona. I vinga, va, que fa molts dies que no gravàvem des d'aquest punt, ara hem trobat un moment que podíem passar i mirem com estan avançant totes les construccions per aquí sota, per la part d'aquest traveling que, com deia, ja feia dies que no podíem acostar-nos fins a aquesta valla. Mireu com estan d'avançades totes les operacions per aquí a la part de tribuna i, sobretot, com estan formigonant parts de tribuna. Ja ho hem vist des del mirador, que és una passada tot el que tenen avançat. Així que continuarem caminant fins a la porta, fins que ens facin fora. I aquí tenim aquests panells que van col·locant per la zona de dalt, tal com veiem a les imatges. Vinga, va, continuem. I ja estem arribant aquí al Gold Nord, veiem que estan transportant unitats de llum a diversos punts on han de treballar. Aquestes van bé sobretot per treballar a l'interior, ja que són molt petitones. Doncs les mouen per l'interior i tenen allà els punts de llum molt potents, molt potents. I des d'aquí també podem veure com estan donant-li canya a la rehabilitació dels interiors. Aquí poden donar canya perquè la volem llesta en uns mesos. I aquí, bueno, poca cosa més, encara hi ha aigua. I anem a intentar gravar des de les no trinxeres. Mira, veus, abans gravàvem des d'allà, i des d'aquest punt, des d'aquest arbre, i ara ens han posat aquest contenidor davant, que no es veu una merda, així que ens ho han posat més difícil, però bueno, no passa res, algú ho veurem. I aquí estem gravant com va continuant tota aquesta zona, tota aquesta part on estan fent, creiem, els ascensors. Doncs aquí els tenim, ja ho veiem també treballant amb aquestes unitats de punt de llum que hem comentat. I com continua avançant aquesta estructura. Com va creixent per tota aquesta zona d'aquí. Com tenim tots aquests pilars ja col·locats. Encara queden alguns per encofrar, com aquest d'aquí, per exemple. Que el tenim encara bastant solitari. Però ja veiem també com estan amb la grua, amb aquestes petites grues que utilitzen per anar movent els panells d'encofrat. I anem a donar també un cop d'ull tota aquesta part on van retirant tot el material, tota aquesta terra que s'obre. Ja veiem com han aplanat lleugerament tota aquella zona, però ja han fet una bona mossegada al terreny. I també ja pràcticament veiem com tots aquests panells fan la planta menys 1 i com va avançant i de quina manera. Doncs vinga, va, continuem cap al Gold Nord. I estem en aquest foradet, que ja últimament no hi veiem res de nou, però sí que mireu quina muntanyeta s'ha fet aquesta per l'excavadora. Quina muntanyeta s'ha fet aquí a la vista de l'estadi. Sembla un mirador romàntic. Deu estar l'operari de l'excavadora amb la seva parella gaudint de les vistes. Doncs no, mireu quina muntanya han fet. Tot aquest terreny encara no estava mobilitzat fins a aquesta zona d'aquí. És ben del cert que ja han fet un bon forat. No sé si es pot veure gaire bé, però bueno, aquí tenim el forat, aquí baix. Ja han fet un bon hueco. I mirem també tota aquesta part de Gold Nord, com van fent totes aquestes feines. Va avançant una barbaritat, això. La veritat és que tenim ganes de que tota aquesta estructura ja es junti amb l'estructura que s'està fent per la part del lateral i que acabin de cobrir per fi la planta més subterrània de totes. Vinga, va, som-hi fins a aquella cantonadeta, que farem una mica més de vídeo i després la passejada.
Bueno, anem fent via cap al punt aquest on veiem algunes cosetes més i agrair-vos, com sempre, tot el suport que em doneu, tant amb els comentaris, tant amb els likes, tant amb les visualitzacions, quan compartiu els vídeos i també, sobretot, quan em veieu pel carrer, em saludeu, em dieu que, ostres, que us agrada la feina que faig. Moltes gràcies, de veritat, a tots vosaltres. Que aquesta feina serveixi per documentar exactament tot el que està passant a les obres, com es van fent i que quedin per sempre aquests vídeos amb tota la informació que hem pogut anar recopilant. Ara sí, som-hi a gravar una miqueta més des d'aquesta cantonada. I ja hem arribat a aquest punt que més o menys podem veure un pèl millor, encara que hi hagi poca llum, encara respon prou bé el mòbil. Veiem com va avançant, com han formigonat tota aquesta zona on veiem que el formigó encara està tendre durant el dia d'avui. Cada dia hi ha novetats, és normal, perquè una obra tan monolítica com aquesta, o tots els dies hi ha novetats, o no juguem aquí fins al 2007. Però ja veiem com pràcticament ja tota aquesta planta menjor avança i de quina manera, amb ganes de que s'ajunti amb la part del Gol Nord, justament la que comentàvem feia uns moments. Aquí la tenim. Bueno, a poc ja anem arribant fins que es trobin. I ara ja sí que podem començar a caminar. Preparo això una mica el zoom d'aquesta manera, perquè si no, aquí la valla encara és petita, però després es fa més alta. I si no, no veuríem res. Ens anem caminant fins a la porta avui encara està oberta, però probablement no podrem gravar res. Últimament ja sabeu que estan molt gelosos amb totes les imatges, ens acostem a les portes i els treballadors ens diuen que, sisplau, no traguem cap imatge de la porta, que ells no volen tenir problemes. I com sempre, quan ens ho diuen, el respectem i continuem traient imatges, que si no és des de la porta, serà des del cantó de la porta, cap problema. No passa res. I veiem com va avançant tota aquesta zona que ja queda poc perquè col·loquin aquests pilars estructurals a sobre de l'estructura, aquests que tenien emmagatzemats aquella zona que deien des del balcó. Pràcticament ja veieu que comencem els vídeos de dia i els acabem de nit. I bueno, i que ens vagi aguantant, que cada cop els començarem més de nit, jo crec. Doncs ara sí, arribem a la porta, anem a fer un saltet i continuem gravant. I ja està, ja hem saltat la porta i ja podem continuar a partir d'aquí. Aquí la valla se'ns posa més alta, però sí que podem comentar, com veieu, totes les feines que estan realitzant en aquests pilars. Aquí veiem les armadures, com cada dia en tenim més, com continuen amb els panells d'encofrat i com avançant aquesta planta. Menys jo diria que és encara, diria que és la zero, com van transportant també tot el material necessari per anar-la movent. Començarem a caminar fins la primera porta, fent aquesta passada. Hauré de comprar un pal més llarg, perquè és un pèl inestable aquest i a vegades les imatges surten una mica mogudes. Però bueno, com sempre, si veieu que surten una mica mogudes o qualsevol cosa, ho podeu deixar als comentaris aquí en minuters. I si molta gent em dieu, surten mogudes, em compro un pal nou. Un pal encara més llarg que aquest. Al final anirem amb un bat de béisbol. Una canya de pescar comprarem. Però sí. Fins i tot havia pensat de igual fer algun vídeo loco amb globus d'heli i una GoPro. Però bueno, encara se'ns quedarà la GoPro dintre de l'estadi i risses. Bumba! He xocat contra una palmera. Ara! Hem sobreviscut. Doncs ja hem arribat a la primera porta. Ara sí que baixem això un moment i ja anem cap a la cantonada exterior del carrer a veure què veiem des d'allà. Però primer vull mirar també què hi ha per aquí, què veiem des de la porta.
Tota aquesta zona que ja veiem que està pràcticament fosca. I el lloc aquí on està treballant aquesta pala bivalva que no para de donar canya. Doncs vinga, va, som-hi ara sí, cap a la part de la cantonada, aquesta part de Gol Sud, amb lateral, a veure què veiem des de la part de davant, a veure si trobem la porta oberta. I ara sí, aquí estem. Veiem com estan fotent-li amb les unitats de llum a tota la zona de l'interior. Que xulo. Ara si no ens fan fora perquè ens han vist ja i no acostuma a trigar gaire. Ens han intentat agafar el mòbil, molt educats per la seva part, però bueno, aquí veiem com van avançant. Ai, quina paciència. Realment hi ha de macos, però els altres n'hi ha alguns subnormals que no vegis. I aquí veiem aquesta doble alçada que hem comentat algun cop, aquesta planta 0, i aquesta tampoc és la planta ben just, està un pèl entremig, però molt bé, molt bé. Aquí la tenim. Sí, sortiu. Vale. Doncs vinga, va, continuem gravant. A veure si veiem alguna coseta més. És xulo de veure també amb tota la llum com queda il·luminat tota la part interior. És una passada. Aquí sí que ja tenim una valla i més gent. Així que a veure si podem gravar des de l'altra banda un pèl més. I fins aquí, Camp Nowers. Moltes gràcies, com sempre, per quedar-vos fins a aquest punt del vídeo, fins al final. La veritat és que és un plaer sempre que rebo missatges vostres d'ànims i sempre que veig que el vídeo encara... Bueno, hi ha gent que li agrada, comenteu que us agrada i moltes coses més. La veritat és que és un plaer fer aquests vídeos. I poqueta cosa més, avui l'hem de deixar ja aquí perquè era molt complicat entrar una mica més cap allà. Si us ha agradat el vídeo, com sempre, podeu donar-li un m'agrada, compartir-lo. Si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers. Vinga, fins al pròxim vídeo.